El meu terreny és portar-vos el millor del camp a diari. El meu terreny és ajudar-los a ser el que volen ser. El meu terreny és anhelar bons dies. El meu terreny és vestir il·lusions. El meu terreny és servir moments de felicitat. El meu terreny és retornar somriures. El meu terreny són grans converses en pocs minuts. El meu terreny és crear espais per viure'ls. El meu terreny és seduir paladars. El meu terreny és el circuit de Catalunya. El 15 de desembre converteix el circuit en el teu terreny.